Bé, bona tarda. Aquesta conferència del Jordi Ginebra sobre Antoni de Bofarull està organitzada conjuntament per la secció d'Història i la secció de Llengua i Literatura del Centre de Lectura. Bé, jo, després el Jaume doncs, farà una mica de presentació del Jordi. Jo, si de cas, l'única cosa que voldria recordar és que l'afició per Antoni de Bofarull del Jordi ve una mica de rebot. De fet, ell va dedicar la tesi de llicenciatura a l'estudi de l'obra lingüística d'Antoni de Bofarull i es va engrescar amb el personatge, no va fer només l'obra lingüística, sinó que es va engrescar amb el personatge i jo crec que en tota la raó d'aquest món. I aleshores en va fer un gran estudi que va publicar l'Associació d'Estudis Reusencs i després encara doncs, va publicar una antologia o uns de textos lingüístics i s'ha convertit de fet en l'especialista en el personatge. Un personatge que jo crec que és importantíssim. La primera meitat del segle XIX és un personatge, o els mitjans del segle XIX, diríem, és un personatge importantíssim i al qual jo crec que no se li fa el cas que se li hauria de fer, per moltes raons. Però com que no vull trepitjar el que després digui el Jordi, perquè és una de les coses més desagradables que hi pugui haver, que un comenci a parlar i l'altre digui, doncs ja ho havia de dir jo, doncs si de cas no dic gran cosa més i passo la paraula al Jaume. Moltes gràcies. I abans de començar estàvem parlant doncs, que l'Antoni Bofarull no té cap plaque a la casa que va néixer. Va néixer al carrer de Monterols, més o menys on hi ha la casa Pujol actualment. I doncs, no hi ha. Fa 125 anys que va morir i ni quan va fer 100 anys ni quan va fer 75 ni potser ara tenim sort i enguany el capital cultural de catalana doncs, potser hi posaran la placa. Bé, en Jordi Ginebra, com he dit, és doctor en filologia catalana i premi extraordinari de doctorat. Ell és catedràtic de lingüística catalana de l'Observatori Virgili. Està professor visitant en diferents universitats i ha fet bàsicament estudis i aportacions en l'àmbit de la història de la llengua catalana, de la sintaxi i del lèxic catalans, de la fraseologia i la gramàtica normativa. L'hem portat, evidentment, com a expert amb l'Antoni Bofarull, va publicar Antoni Bofarull i la Renaixença l'any 89, també més tard, l'any 94, va publicar el grup modernista de Reus, la llengua catalana, i també els escrits lingüístics d'Antoni de Bofarull l'any 87. A més, va participar amb un llibre col·lectiu sobre que es deia Sis estudis sobre Antoni de Bofarull l'any 96, en el qual estudiava la literatura, la llengua i la societat d'Antoni de Bofarull i la biografia i bibliografia d'Antoni de Bofarull. Ell també ha estudiat diferents altres autors reusencs, no només l'Antoni de Bofarull, doncs el Josep Paladern, per exemple, el Javier Cambús, Miquel Ventura, Joaquim Maria Bertrina, Josep Güell i Mercader, Ramon Amigó, etcètera, etcètera, i també ha estudiat, entre altres temes, doncs, les estades de Pompeu Fabra Reus i altres qüestions relacionades bàsicament doncs, amb gramàtics, escriptors, amb lingüistes, amb polítics també dedicats a la qüestió aquesta. Quan va publicar el llibre aquest d'Antoni Bofarull i la Renaixença, en Pere Anguera l'any 87, no és el de 87, és el de escrits lingüístics. Va publicar un article al diari, que el tinc aquí, que deia que l'obra d'Antoni Bofarull i de Brocà arrenglarà a la filera dels modits i dels perdedors, personatge incòmode pels seus coetanis i difícil encasellament pels estudiosos posteriors, ha estat oblidat i mantingut durant els anys en les obres generals i en les més atentes a les determinades glòries locals. Per tant, doncs, ella es queixava en aquella època doncs, que a part de les referències entusiàstiques que dedicava el Joaquim de Sedusagna, doncs, pràcticament ningú l'esmentava. S'alegrava molt doncs, que aquesta publicació, aquesta edició de l'escrit lingüístic del Bofarull, posés en evidència, per primera vegada deia, la profunda intensitat de la preocupació del Bofarull per la problemàtica lingüística del català, els seus coneixements, el seu afany per una normalització assequible i rigorosa, i que era un llibre que hauria de venir imprescindible per a tots aquells realment preocupats per a conèixer les vicissituds de la nostra normalització cultural, és a dir, en bona part nacional, i el paper jugat en ella pels reusencs. Doncs qui millor que ell doncs, ens parlarà avui doncs, de l'Antoni Bofarull amb motiu d'aquest 125è aniversari de la seva mort
i a veure doncs, si tenim sort i un dia o altre doncs, hi ha un reconeixement oficial, a part d'aquestes presentacions acadèmiques que s'han fet doncs, sobre la figura i l'obra de l'Antoni Bofarull i Brocà. Moltes gràcies. Bé, se'm sent bé? En primer lloc, he d'agrair que se m'hagi convidat a fer aquesta xerrada i he de dir que estic molt content de fer-la perquè bé, sempre és un plaer parlar, sempre és un plaer parlar, o gairebé sempre, sempre és un plaer parlar a Reus, al centre de lectura encara més, i de l'Antoni Bofarull encara més. I a més ara, mentre venia, pensava que a mi em sembla que la primera conferència que vaig fer a la meva vida, i si no és la primera, és de les primeres, però jo diria que va ser la primera, la vaig fer aquí amb motiu de la publicació dels escrits lingüístics de l'Antoni Bofarull, que són de l'any 87, per tant, justament ara fa 30 anys, Déu-n'hi-do. Té raó el Magí que quan ha explicat com vaig arribar a la figura de Bofarull, jo en aquell moment a mi que m'interessava en aquell moment o el que jo treballava era la codificació gramatical de Pompeu Fabra i m'interessava saber quins havien estat els precedents, és a dir, quin treball en l'àmbit de la codificació de la llengua s'havia fet durant el segle XIX i per tant què havia fet Fabra, perdó, de què partia Fabra, què s'havia trobat Fabra, etc. I efectivament no en parlaré avui d'això, en principi no en parlaré, però si convé també en puc parlar. Bofarull havia escrit un parell de gramàtiques i havia escrit uns quants articles de tema lingüístic i per tant la meva idea era analitzar aquest material i veure fins a quin punt això ens ajudava a entendre la figura de Pompeu Fabra. És a dir, la meva idea era aquesta. I té raó el Magí que quan m'hi vaig posar, esclar, sempre dius, encara que estudis la gramàtica d'un personatge o un aspecte, has de situar-lo aquest personatge, no? I anar-lo situant, em vaig anar engrescant i efectivament al final va sortir un llibre que és sobre la figura de Bofarull, no sols sobre l'aspecte de gramàtic. Bé, també és veritat que jo si ara tornés a escriure aquest llibre l'escriuria diferent, en primer lloc és evident perquè s'han publicat moltes coses des de l'any, el llibre és de l'any 80, bueno, una cosa són els escrits lingüístics són de l'any 87 i el llibre de Bofarull i la Renaixença és del 89, no? Però també l'escriuria diferent perquè també hem dit que han passat 30 anys, doncs he après una mica més d'història, una mica més de literatura i per tant en sé una mica més i crec que faria uns plantejaments en part diferents. Una última cosa que volia dir abans, diguéssim, ja de començar, és que mentre pensava en el títol de la xerrada, vaig tenir la temptació primera de posar-hi com a nom Antoni de Bofarull i les estructures d'estat, que em va semblar que seria un títol publicitari, diguéssim, no? Però després em vaig fer enrere perquè em va semblar que se'm podria acusar de manipulador de la història. I com que aquestes qüestions ara són molt vives, després també en parlaré si hi ha temps, doncs vaig decidir posar un títol més neutre. Bé, la meva intervenció tindrà, la meva idea és que tingui dues parts. Una primera part, en la qual el que faré és bàsicament un repàs de cronològic del personatge per situar-lo. Tot el que diré són coses que jo crec, no jo crec, que es poden, moltes d'aquestes coses ja les sabeu segurament i d'altres són de consulta fàcil, però em sembla que sempre és interessant, per molt que un personatge el coneguem, doncs recordar les línies bàsiques del seu treball. I després la segona part és una part en la qual jo voldria fer una valoració del personatge, també una mica en la situació
en relació amb la situació en què vivim i amb el que ha passat, diguéssim, durant aquests anys. Doncs molt bé, comencem amb la cronologia. Bé, aquí primer de tot us he posat un retrat de Bofarull, que és un dels més coneguts, no és l'únic, n'hi ha més, però aquest és un dels més coneguts. I, no, aquí ja hi érem, i aquí us poso, diguéssim, faig una selecció també de fites, perquè vaig fer una primera preparació de la xerrada, posant tot el que havia fet, i vaig fer un primer assaig i vaig veure que si ho posava tot, si ho deia tot, no quedaria temps per a la segona part, i vaig dir, doncs, faré una selecció. Bé, doncs ell va néixer el 1821 a Reus, el 1839 es va traslladar a Barcelona per estudiar la carrera de dret, que era bé, com... I això va coincidir, això és interessant, el mateix any que ell es trasllada a Barcelona es publiquen les primeres poesies en català de Rubió i Ors, el Diario de Barcelona. I molt poc després, el 41, es publiquen aquestes poesies en format de llibre, amb el títol, com se sap, de L'U Gaité del Llobregat. Doncs molt bé, això va produir un impacte molt fort en el jove Bofarull. És a dir, això li va fer veure que es podia escriure poesia en català, poesia culta. Això és crec que és important que ho retinguem, perquè si jo escric poesia perquè un altre m'anima, és que estem començant a fer probablement alguna cosa, no? Vull dir que no és... Això és a dir que... Això ja dic que després pot sortir més amb més detall. O què vull dir exactament amb això? Fixeu-vos, torno enrere, el 41 es publica el llibre de Rubió i Ors i el mateix 41 Bofarull comença a publicar poesies en català als diaris de Barcelona, allà on podia, un dels quals, que es diu Mon accent, és una reflexió sobre la llengua, una reflexió que jo crec que única bastant en aquell moment. Què més fa? Doncs en la mateixa època, fins al 46, doncs escriu també drames històrics en castellà de tema català. En aquell moment el drama culte es feia en castellà, era inconcebible fer-lo en català, però és important aquesta idea del tema català. Després, ara us explicaré una cosa, però primer vull acabar la diapositiva. El mateix any que publica un d'aquests drames, ingressa com a oficial a l'arxiu de la Corona d'Aragó. I és una feina que ja no abandonarà mai. La seva professió és arxiver. Això va ser possible en part perquè, com se sap, el director de l'arxiu era Pròsper de Bofarull, que era el seu oncle. I el mateix any publica un recull de llegendes que es diu Hazañas y recuerdos de los catalanes, que el publica en castellà perquè no li van deixar publicar-lo en català. Aquesta dada és important que la tinguem en compte, perquè a vegades quan mirem en la història ens podem quedar només amb les dades més superficials i dir, home, si aquest senyor escrivia en castellà, bé, és important saber per què escrivim en una llengua o per què escrivim en una altra, no? Molt bé, ara tornem als drames històrics. Els drames històrics de tema català no és l'únic autor, responien a una circumstància del moment de revalorització o de valorització, no sé com n'hem de dir exactament, de la història de Catalunya. Una valorització, diguem-ne, idealitzada. És a dir, què busca Bofarull en la història de Catalunya? Busca una situació que a ell li sembla ideal, bona, de la qual nosaltres ara, és a dir, en el seu moment, podem aprendre coses. Una qüestió que surt, i això després en parlaré, però el Magí en podria parlar amb molt més coneixement de causa, és la idea que la Catalunya medieval era una societat, diguem-ne, i molt diguem-ne,
demòcrata, o democràtica, si hem de dir més democràtica. És a dir, era una societat on, en comparació amb altres països, el poder del rei no havia estat absolut, i per tant era un model a seguir. No? Fixeu-vos en un passatge d'un dels drames de Bofarull, que es diu El Consejo de Ciento. Hi ha un moment que un dels protagonistes, hi ha dos protagonistes, però la protagonista parla amb el seu promès o amb el seu pretendent i li explica què fa el seu pare, no? I com se sent el seu pare quan es troba en el govern de la ciutat, no? El seu pare és un pintor, és un artesà, no? Fixeu-vos què li diu, no? Li diu: "Porque has de saber, Tebaldo, que aunque mi padre trabaja de pintor y es solo artista, cuando se pone la banda, lo mismo es él que el más noble." Tingueu en compte una cosa, a més, que aquí la paraula artista no té les connotacions, diguem-ne, romàntiques o positives. Aquí simplement és descriptiva, és a dir, és un... Doncs bé, tenim aquí una idealització de la història, una idealització per buscar un orgull col·lectiu. Després aquí, recentment, això no sé si això no n'he parlat amb el Magí, però seria interessant parlar-ne. Fa poc ha aparegut un llibre d'un conegut historiador de la literatura catalana que defensa que tot aquest interès de la història, tot aquest interès dels intel·lectuals catalans per la història de la primera meitat del segle XX era bàsicament propaganda liberal. És a dir que, a veure, jo no dic que estigui del tot en desacord, el que passa que era que ni tot era propaganda liberal ni potser no era només propaganda liberal. És a dir, el que defensa aquest senyor és que un text com aquest el que pretenia era defensar la Constitució espanyola en contra de l'amenaça que era, evidentment, el carlisme. Fixeu-vos que això està publicat l'any 46, que som en la guerra dels matiners, no? El 46, si no recordo malament. En qualsevol cas, era una qüestió viva. Bé, farem un salt i ens n'anirem gairebé 10 anys més tard. Ah, no, això ja... Bé, aquest ja l'hem vist, no? Que eren les Azañas, posem. Però passem del 46 al 58, 12 anys. Fem un salt de 12 anys. I Bofarull publica un llibre que es diu Los trobadors nous, col·lecció de poesies catalanes escollides d'autors contemporanis, que és una antologia de... També faig un comentari per a les persones que sou... que sou joves o que no sou tan joves, però que bàsicament us heu alfabetitzat a través de l'escola i dels centres de normalització lingüística. Aquesta ortografia que apareix aquí, aquesta sintaxi, no és sintaxi i ortografia incorrecta, és la del moment. Vull dir que això també hem de tenir-ho en compte. L'article, l'ús, és l'article... En aquell moment és l'article literari. Això ho hem de tenir en compte. Bé. Per què és important aquest treball? Perquè mostra que Bofarull no volia fer el que ara en diem purament arqueologia. Fixeu-vos en el títol, es diu Los trobadors nous. Això és important, nous, els d'ara. No fa una recopilació de poesies catalanes antigues. Els trobadors d'ara. És important això, els d'ara. I a més, per si algú encara no deduïa això del títol, fixeu-vos en un passatge de l'advertència que us poso aquí, que és el següent. Diu: "L'objecte d'aquest llibre és sols donar un testimoni del nou esperit literari que alenta el país, per fer reviure en ell la llengua de sos antics savis." Fixeu-vos en dues coses, n'hi ha una tercera però que és menys important.
el nou esperit literari que alenta el país, nou, torna a dir, el nou esperit literari, si no estem fent arqueologia, insisteixo, no estem parlant de el nou esperit. I després, una altra cosa molt important, o encara més important, per fer reviure la llengua dels seus antics savis. Fer reviure una cosa que es considera que ara mateix no està viva. Faig un parèntesi, quan parlem de llengua, sobretot en aquest moment, en aquesta època i en aquest context cultural, sobretot volem dir literatura, i volem dir literatura culta, perquè la llengua, en aquest moment, en el moment en què Bofarull escriu això, és a dir, l'any 58, la llengua dels catalans, la llengua que parlaven els catalans a casa, era el català. Per tant, ell quan diu fer reviure la llengua, no vol dir fer reviure la llengua que a casa, perquè a casa ja vivia la llengua catalana. Això és una cosa que també hem de tenir al cap sempre. És a dir, la llengua ordinària d'intercomunicació dels catalans, de tots els catalans, no d'uns quants, de tots els catalans, en aquest moment era el català. El que passa és que quan es posaven a escriure, quan es posaven a fer un discurs, quan feien un document administratiu, ho feien en castellà. Continuem amb la petita, després lligaré coses, amb la petita cronologia. Bueno. El 1859 es restauren els Jocs Florals. Per què apareix això aquí? Perquè Bofarull va ser el principal impulsor d'aquesta restauració. Vull fer un petit comentari sobre els Jocs Florals. Avui, per nosaltres, potser, la paraula Jocs Florals té un deix de cosa, diguem-ne, rància, no? De cosa de carrinclona, aquesta seria la, carrinclona, la cartopedra, no? I potser avui, efectivament, els Jocs Florals ho són, però hem de tenir en compte que no sempre nosaltres o els nostres avantpassats veuen les coses com les veiem nosaltres. És a dir, per les persones que van restaurar els Jocs Florals no era una cosa carrinclona. Això és molt important tenir-ho en compte. Una altra cosa és que nosaltres podem pensar que potser aquelles poesies que hi presentaven són poesies que no ens agraden. Molt bé, a nosaltres no ens agraden, a ells sí que els agradaven. És a dir, això és, també és una cosa important. Per què? Perquè no podem traslladar aquest esquema quan fem d'historiadors. I jo crec que això ha estat un cert biaix de la historiografia, no? De dir, van restaurar una cosa que era carrinclona de cartopedra, etc, etc. Dius, home, potser s'hi va tornar, però en aquell moment no ho era. Fixeu-vos en una cosa, és una plataforma pública de català culta, una plataforma periòdica, cada any es van celebrant, una plataforma exclusiva, només s'hi presenten composicions en català, i quart, una plataforma oficial. És una institució de l'Ajuntament de Barcelona. Això és important. Després, si de cas, també hi tornaré. Sí. Bofarull continua treballant per la restauració del... Una última cosa sobre que també ara ho dic perquè ha tornat a sortir molt això, del tema de la restauració. Ara hi ha una tendència a dir que els Jocs Florals no es van restaurar, que es van instaurar, perquè en realitat no es va reprendre res que havia existit. Bé, això, des del punt de vista objectiu o de les dades, ho podem acceptar, però hem de tenir en compte, quan fem història, perquè ells hi van posar restauració. És a dir, què vol dir? Vol dir alguna cosa, això. Vol dir que ells volen enllaçar amb un passat. És a dir, estan construint uns ponts. És a dir, això no ho podem, no podem tenir, no ho podem deixar de banda. Bé, torno al fil. El 1862 publica l'Orfeneta de Menàrguens, que és la primera novel·la catalana contemporània. No se n'havia escrit cap des del Tirant-lo Blanc, feia 5 segles o... aquí teniu la portada, no? L'Orfeneta de Menàrguens o Catalunya
Agonitzant, és un títol molt bonic, Catalunya Agonitzant, dedicada als infants orfes del Principat de Catalunya. Ja, perdoneu aquí, torno enrere. El 1864 publica un llibre que es diu Estudios Sistema Gramatical i Crestomatia de la Lengua Catalana. Crestomatia vol dir antologia, ho dic per si. Vull dir, aquí fa una... I aquest és un dels llibres que jo tenia previst estudiar quan vaig començar a treballar sobre el Bofarull, que bé, abans en parlava. El poso aquí perquè vull destacar aquesta idea de continuïtat d'un cert programa. És a dir, Bofarull escriu en català, ja ho hem vist abans, esperonat per Rubió i Ors, impulsa altres autors a escriure en català, prepara una antologia, restaura els Jocs Florals, escriu una novel·la i intenta contribuir a crear un codi que sigui acceptat per tothom per aquesta nova literatura. Com que vull passar a la segona part, i veig que ja són les 8 i tampoc voldria allargar-me gaire, i potser tenint en compte que no som multitud, doncs això té els seus avantatges i és que es pot, doncs, no? Això sí està previst, deixar pas a intervencions després o comentaris, doncs ara sí que faré un salt del 64 ja cap al final de la... no ben bé al final de la seva vida, però ja molt cap enllà, no? Sobretot perquè em sembla que, tenint en compte que les xerrades a Reus, doncs val la pena fer-hi referència, no? Fem un salt i anem a l'any 80, aquí hem vist això, que és un dels últims llibres que publica Bofarull, que conté dues obres. Primer tenim Costums que es perden i records que fugen, Reus de 1820 a 1840, és un llibre de memòries, no de memòries personals, sinó de memòries col·lectives. És un llibre que, amb l'auge posterior del que diem la microhistòria, s'ha valorat molt. És un llibre, també ho dic, que és un llibre molt agradable de llegir en alguns moments i molt desagradable en altres, perquè li costa, a Bofarull a vegades li costa, diguéssim, el progrés, diguéssim, estilístic. I vull destacar també la segona obra que ell inclou en aquest volum, que es diu L'U darrer català. Qui és L'U darrer català? És Rafael de Casanova. És la caiguda de Barcelona. Quadro tràgic, històric i en vers. El que fa és cantar la derrota del 1614, que ara n'hem parlat molt aquests últims anys, però que és important també tenir-ho en compte. No, ara ja està. Molt bé, tot això pel que fa a la trajectòria, ell continua, a veure, em salto moltes coses, ell continua treballant i ell mor l'any 92, per això ara som aquí celebrant el 125è aniversari de la mort, i mor a més al mateix arxiu treballant, no, ell tenia 71 any, no? No es devien jubilar llavors? Té 33 anys que treballava. Sí, no es jubilaven llavors? No va tenir temps. Perquè els 65 anys... Doncs bé, mor el 92. Passem a la valoració. Què significa per nosaltres l'obra d'Antoni de Bofarull avui? O què ha de significar? Penso, això evidentment aquí hi pot haver interpretacions de mena diversa. Bé, jo en primer lloc diria que des del punt de vista estricte del que seria la història de les grans obres de la literatura catalana, doncs Bofarull no és autor de cap d'aquestes grans obres, és a dir, no és un Verdaguer, un Oller o un Guimerà. La novel·la, bé,
tot sigui dit de passada, la novel·la, L'orfaneta de Menàrguens, es llegeix bastant bé. Vull dir, no és un totxo que diguis ho va fer per romanticisme i per catalanisme, però és una cosa insuportable. Déu-n'hi-do, com es pot llegir avui. Hi ha moltes obres literàries de grans tradicions literàries que fan llegir, a més a la canalla, que són absolutament, infinitament més insuportables, si hem de parlar així. Vull dir que, sí, no cal que potser que em refereixi a obres concretes, però tots en tenim l'experiència. Doncs bé, deia, no és l'autor d'una obra literària que hàgim de recordar per la seva qualitat, per llegir com llegiríem literatura, com podem llegir doncs el Terra Baixa, avui encara, crec, com podem llegir doncs el Canigó, o com podem llegir un llibre de contes de Narcís Oller. No és aquest el valor que té per nosaltres Bofarull. Quin és el valor que té Bofarull? És la seva voluntat de construir una literatura. Ja hem vist abans les fites, no?, de construir una literatura. Què vol dir construir una literatura? Vol dir construir-la en un moment en el qual no existia. És a dir, això és important, no existia aquesta literatura culta en català. Construir una literatura i, per tant, fer un projecte de restauració, si no ens agrada dir restauració, després també parlaré una mica, de represa del català culte i de dignificació de la llengua. Això també és molt important. Abans he dit, tothom parlava en català, sí, però en l'Europa contemporània una llengua que només es parla molt fàcilment es residualitza. És a dir, no és un signe relatiu de fortalesa, si no hi ha, diguéssim, uns elements que dignifiquen aquesta llengua. I un dels elements més importants, sobretot al segle XIX i en bona part del segle XX, és la literatura. És a dir, la idea que una llengua val tant com val una literatura és una idea que, de fet, no és del segle XIX, és més antiga, però que al segle XIX té molta força. I, de fet, en el debat entre molts dels erudits del moment, no solament en relació amb el català, sinó amb altres llengües, el que sempre es pregunta és això: i aquesta llengua què? Però aquesta llengua té literatura? I dius, no en té. Ah, doncs això no és res, no? És a dir, això és important tenir en compte. Potser nosaltres ara valorem més altres elements, potser, al segle XXI, perquè una llengua tingui prestigi, potser és més important que surti a la televisió, o que sigui la Viquipèdia, molt bé. Cada moment té els seus elements, però al segle XIX això és molt important. La literatura dignifica una llengua. Una llengua sense literatura no és una llengua digna. Molt bé, durant molt de temps aquesta... Ja dic, això és el que jo crec que hem de tenir en compte, sobretot de Bofarull. També dic que durant molt de temps això, aquest mèrit, diguem-ne, se li reconeixia, però com que després... També és cert que Bofarull no va entrar mai en el terreny més agosarat de la política i tenia un plantejament conservador. Doncs, un cop li reconeixem els seus mèrits, doncs el deixem una mica de banda, no? El posem pietosament, diguéssim, en el... Però avui jo penso que la seva figura està creixent. Per què? Perquè hi ha una cosa que, des del punt de vista historiogràfic, crec que és important. Bueno, està creixent, però alguns estaria decreixent. Després, què és el següent? Cada vegada més, o des de fa uns anys, es dona més importància, quan s'estudia el passat cultural dels pobles, el que se'n diu la construcció de les nacions. Què vol dir la construcció de les nacions? Vol dir el següent, que hem abandonat una idea que existia al segle XIX i encara en bona part del XX i del XXI, i encara hi ha gent que la manté, que les nacions són realitats
transcendents i que existeixen per uns designis de la naturalesa i que, per tant, en tot cas, el que fan les persones és descobrir-les o redescobrir-les. No? Aquesta idea és una idea que ha existit. No? Avui, cada vegada més, entre els historiadors, se sosté, contràriament, que les nacions són... Faré servir una paraula que potser no agradarà, però que no té connotacions negatives. Són invencions. És a dir, són construccions que, a més, tenen una data de naixement bastant fàcil de dir. És a dir, la nació, com l'entenem avui, és un invent de la Revolució Francesa. És a dir, abans no hi ha nacions, hi ha altres coses, algunes de les quals porten l'etiqueta de nació, però no són nacions. La nació, el nacionalisme, és un invent, estic simplificant una mica, de la Revolució Francesa. Això vol dir que totes les nacions, Catalunya i Espanya, és a dir, Espanya es construeix com a nació durant el segle XIX. I és cert que els catalans contribueixen a la construcció de la nació espanyola. Això no ho podem negar, és indiscutible. No? És a dir, que els catalans fan una aposta a començaments del segle XIX per la nació espanyola. Però alhora també fan, que és el que un historiador que es diu Fradera ha descrit amb el nom, l'etiqueta, del doble patriotisme, fan alhora una construcció de la nació catalana. Una construcció en termes culturals. El que se'n diu, el que després també s'ha dit, la nació cultural. Jo aquí us he posat al començament, fixeu-vos, el títol era la nació literària. A veure, tornem... Les nacions són construccions politico-culturals i l'aspecte cultural és important. Què fa Bofarull durant tota la seva vida, encara que no ho diu d'aquesta manera? O no del tot, ja veurem que una mica així. Està contribuint, com contribuïen tots els catalans del moment, a la construcció de la nació espanyola, però també està contribuint a la creació de la nació cultural catalana. Amb uns termes que, a més, presenten moltes vegades un llenguatge que no és gens aliè al llenguatge que faríem servir nosaltres. Fixeu-vos en una cosa, us passaré un parell de textos de temes diferents, no? És a dir, quines són aquestes àrees en les quals Bofarull treballa per construir la nació cultural. El primer, com hem dit ja moltes vegades, és la llengua, el català. El català és una llengua digna, no és una llengua d'estar per casa. I el català l'hem de reivindicar. Aquesta és una idea, insisteixo, quan diu l'hem de reivindicar vol dir en l'ús públic. Fixeu-vos en una afirmació que fa el 1857, és a dir, relativament aviat, almenys aviat en relació amb el que és després el triomf pròpiament del catalanisme polític, que és molt tardà, això no ho discutirem. No? Fixeu-vos en una frase que us llegiré ara, que és que podria ser perfectament una frase d'un catalanista contemporani, l'únic que està en castellà. És a dir, que no diu només, el català és una llengua molt bonica perquè els nostres avis la van parlar, no? Fixeu-vos, diu. En un determinat moment d'un discurs que fa a l'Acadèmia de Bones Lletres, el 1857, diu en un determinat moment això. Nuestra lengua no pudo ser tan feliz como la portuguesa. Solo pudo quedar esclava, así como el húngaro del alemán, como el gaélico del inglés, com el flamenco del francès. Fixeu-vos en la paraula esclava. És a dir, la paraula esclava té una càrrega concreta que no podem fer veure que no la veiem. No? I continua. Aún más, los catalanes se habían de ver obligados a aprender
no una lengua oficial, sino dos. Pues mientras que en Cataluña aprendemos el lenguaje de Castilla, en Perpiñán nuestros hermanos tienen que aprender la lengua de París. I amb dos signes d'exclamació, que són dos signes que posa el mateix autor. Segon àmbit d'aquesta construcció, el de la història com a aglutinant col·lectiu. No us faré aparèixer a cap text perquè ja n'hem vist un, que era aquell del Consejo de Ciento, perquè tampoc em vull allargassar. Tercer àmbit, que és un àmbit en el qual ara es treballa bastant des del punt de vista historiogràfic, que és l'àmbit del que en diem la mitologia. La mitologia no en el sentit del coneixement dels mites grecs i llatins, com un coneixement estrictament cultural, sinó com a tipificacions que ens ajuden a entendre el nostre passat i a construir el nostre present. En l'àmbit català, el principal estudiós d'aquesta matèria el tinc a la meva esquerra, que és el Magí Sunyer, i per tant, no sé si potser valdrà la pena que en tot cas que ell digui algunes coses després, però abans us he dit que jo crec que la figura de Bofarull està creixent, i jo crec que està creixent en bona part pel Magí Sunyer, perquè ell en els últims anys ens ha estat demostrant que Bofarull ha tingut una gran responsabilitat en la construcció d'aquests mites nacionals catalans que nosaltres tenim i que tenen totes les nacions. Vull insistir en aquest punt, perquè la paraula mitologia pot tenir a vegades una lectura negativa. Totes les cultures nacionals tenen mitologia. Totes les cultures nacionals necessiten mitologia. I de la mateixa manera que se'ns pot acusar, o es pot acusar als catalans que, per exemple, potser mitifiquem el 1714, els espanyols mitifiquen altres coses, els anglesos altres coses, etcètera, etcètera. Això és una cosa que hem de tenir en compte. Però a més hi ha un altre punt interessant. També s'ha dit, i és veritat que els catalans contribueixen en aquesta línia del doble patriotisme, al qual em referia abans, a crear mitologia espanyola. Tampoc no ho negarem. Però això no vol dir que realment veiessin les dues de la mateixa manera. Fixeu-vos en un text, ara sí que també va en aquesta línia del que teniu aquí, que no és innocent i que no és simplement una... que també és del mateix text, ara no sé si és d'aquest mateix text o és una mica posterior. Justament parlant de mitologia, fixeu-vos. Diu, l'experiència nos ha hecho observar el palmoteo del público novelero aplaudiendo costumbres populares extrañas a su suelo y el ensalzamiento de héroes que no nos pertenecen. No a héroes que también nos pertenecen, fixeu-vos, no? A héroes que compartimos, diu, a héroes que no nos pertenecen, com a col·lectivitat. I finalment, què és el que aglutina tot això? El que aglutina tot això és també un invent del segle XIX, que és el que en diem, o que se n'ha dit després, esperit nacional. És evident que l'esperit nacional es crea al segle XIX, però l'esperit nacional és el que cohesiona, és difícil potser de definir d'una manera precisa, però el que cohesiona aquests elements que construeixen aquest sentiment de pertinença a una col·lectivitat. Hi ha certs autors que fan notar que quan els catalans parlen de totes aquestes coses al segle XIX, quan parlen d'espíritu nacional, normalment es refereixen a l'espanyol, i que quan parlen del cas català, més aviat fan servir altres expressions. Doncs bé, fixeu-vos en aquest text, que aquest sí que és una mica posterior, és un text de passada, és una part de la introducció de l'edició que fa ell l'any 1860 de la crònica de Ramon Muntaner.
ell està explicant coses erudites, eh? Si aquesta crònica l'han editat els francesos, els alemanys, en quins models han seguit, és una introducció erudita. Però en un determinat moment, quan diu ara explicaré les diferents fases de com s'ha apreciat aquesta obra al llarg dels segles, diu una cosa com la següent, fixeu-vos. Les tres èpoques en què vamos a considerar el valor de la crònica de Ramon Muntaner són les siguientes. Primera, segunda, que ara me la salto, i al final diu la de su reimpresión en esta època, que és com si dijéramos en el renacimiento de nuestro espíritu nacional. Evidentment, després ha de matisar, i matisa. Considerado, si se quiere, ahora, puramente bajo el carácter literario. Evidentment que era puramente bajo el carácter literario, però això no era només bajo el carácter literario. És a dir, que sigui bajo el carácter literario no vol dir que no tingui força, que no sigui un dels elements que contribueixen a aquesta construcció de nacionalitat. Molt bé, jo em penso que no tinc res més, o no m'havia preparat res més. Sí que m'agradaria dir una cosa final. L'historiador al qual m'he referit abans, que és una persona molt coneguda, que es diu Joan Lluís Marfany, en aquest llibre que ha publicat fa un parell o tres de mesos, que ha estat èxit de venda, vull que si llegiu allò dels èxits de venda a l'Ara o al Punt Avui, ha sortit, no? És, doncs Marfany tracta de Bofarull, i entre altres autors, i el considera, evidentment no cita cap d'aquests textos que ja us he posat, ni tan sols parla en cap moment de los trobadors nous, potser perquè considera que són coses que no tenen valor, això ja no ho sé. Però ell el que diu és una cosa com la següent, i és que Bofarull és un dels constructors, també parla de construcció, dels fabricants, em penso que diu, de la ideologia regionalista de la burgesia catalana de mitjan segle XIX. I què? Quin és el problema, jo crec, d'aquest historiador? És que quan diu això, li sembla que ha desqualificat Bofarull i ha desqualificat tots els escriptors que anaven en la seva línia. És cert que la burgesia catalana del segle XIX, a meitat de segle, construeix un discurs regionalista. És cert això? I què? No? Això no contradiu que en la construcció d'aquest discurs nacionalista es posen en joc uns elements d'identitat col·lectiva que tenen, i després són interpretats així, la força de contribuir a generar aquesta construcció de nacionalitat que deia. Per tant, no em sembla, diguéssim, que la interpretació que fa aquest professor sigui tan... Ell considera que és molt innovadora, jo no crec que sigui tan innovadora, simplement posa l'accent en uns aspectes i altres historiadors posen l'accent en uns altres. És a dir, no cal negar, no negarem que Bofarull contribueix a construir aquesta ideologia regionalista. De fet, cap historiador, em sembla, almenys els últims anys, havia dit que a meitat segle XIX hi havia nacionalisme català. El nacionalisme català és posterior, evidentment, però al segle XIX es posen en joc els elements que permeten després construir el nacionalisme català. Bé, i res més. No sé si teniu cap pregunta, cap aclariment, cap discrepància, perquè ja m'he allargat prou aquí. Em sembla que el Magí, que per al·lusions que hi hauria de dir alguna cosa, perquè tu vas considerar l'Antoni Bofarull el vertebrador dels mites catalans, no? Sí. A veure, bé, això ara pot ser molt llarg,
però jo crec que, bé, primer de tot dic que m'ha agradat molt aquesta visió del que ha fet el Jordi de l'Antoni de Bofarull. Després una cosa, els dos definidors del sistema mític català abans de Verdaguer són Antoni de Bofarull i Víctor Balaguer. I Víctor Balaguer s'apunta amb això tardanament. La qüestió de la llengua no és definitiva en aquest cas, però el primer text en català, que és una poesia de Balaguer, és de l'any 1857, mentre que Bofarull té textos en català des de l'any 41, penso, i que és una cosa a definir. Només volia dir una cosa, i a veure tu què en penses, Jordi, d'això. A veure, jo crec que els historiadors, amb perdó, perquè crec que jo no sóc historiador, però crec que els historiadors de vegades se deixen enganyar una mica massa per el valor d'unes paraules. Que si nacionalisme, que si particularisme, que si regionalisme, que si... bé, el que sigui. I aleshores intenten buscar en lupa si aquí aquesta paraula ha canviat una miqueta de matís o no ha canviat una miqueta de matís. A veure... Fent una mica, respecte de l'última cosa que deia el Jordi, fent una mica, podríem dir, una traslació als temps actuals, que no és un anacronisme, senzillament és una comparació. Avui en dia, en aquest moment, hi ha molts independentistes catalans. Fa 10 anys... hi havia gent que potser també era independentista català, però que parlava d'una altra manera. Per què? Perquè no ho era. No. Perquè creia que no era possible. I parlava d'una altra manera. Crec que passa més o menys el mateix en el cas de Bofarull i en el cas de la gent, d'alguna gent. I crec que Bofarull és un cas, molt destacat, o molt especial d'aquest moment. Crec que passa això. Quan el Rubió i Ors, en el famós pròleg del Gaeta del Llobregat, diu: Catalunya pot aspirar encara a la independència. Pausa dramàtica. Aleshores diu: no a la política. Dius: ah, bé, no a la política. Però hi ha hagut la pausa dramàtica, Diu: però sí a la literària. Diu: no a la política, per què? Diu: perquè no té exèrcit. Si no, sí. O sigui, si Catalunya hagués disposat d'un exèrcit per Rubió i Ors, podia aspirar a la independència política. Llegim-ho d'aquesta manera i no ens quedem només amb independència literària. Però jo crec que Bofarull va bastant més enllà, perquè tu que ho has estudiat bé a fons, això, Jordi, en Bofarull jo sempre veig que ell dona a entendre que faria un pas més, però que no el fa perquè les circumstàncies són les que són. Abans deies la qüestió del català i les hazañas, ho recordes, no? Però jo crec que això hi és. No el fa, a veure, no. Això és clar, aquí podem interpretar el que vulguem. Ell no el fa, ell mai, fins i tot... sempre, jo crec que ell era un liberal convençut, liberal moderat però convençut, i per tant ell creia en l'estructuració de l'Espanya liberal, jo crec que sí que hi creia, com creien, jo crec que en aquell moment tothom, que a més a més per ells, això és una cosa que jo crec que no s'ha tractat prou. Jo tampoc soc historiador i ara potser estic dient coses que ja no em toquen perquè no, però la impressió que tinc és que, i això el llibre del Marfany no ho diu, però ho fa veure, és que per molts catalans de la meitat del segle XIX el liberalisme, el sistema de la nació moderna, és una garantia de llibertat i una garantia que Catalunya serà respectada. Ells moltes vegades contraposen el Felip V a la situació actual. És a dir, d'una altra manera, els catalans el 1614 perden una guerra i durant un segle lamenten aquella pèrdua i tenen el greuge d'haver perdut una guerra. Què passa a començaments del segle XX, del segle XIX? Que amb la creació de la nació espanyola els catalans diuen: molt bé, ens oblidem del passat. Aquest greuge que tenim, que el tenien, i això s'ha demostrat
amb molta solidesa en els últims anys, diuen, oblidem tot, de tot això, oblidem-nos del passat, oblidem-nos que ens han estat aixafant durant i prohibint moltes coses durant... Oblidem-nos perquè estem construint entre tots una nació, que és la nació espanyola, que serà una nació que respectarà les llibertats, etc, etc. I a més dir una altra cosa també, que és intentem construir aquest nou estat amb l'aportació dels catalans, amb la nostra manera de fer les coses, que aquí si voleu també hi ha una certa idealització, no? Tot això de les Corts, que això no ho fa Bofarull, això fa l'Antoni de Capmany, no? Quan ell fa aquell opuscle de sistema per a celebrar Cortes, els Corts de Cádiz, ell està dient que la nació espanyola que s'està creant s'ha de fer segons l'estil català, que és l'estil de la llibertat, l'estil del pactisme, etc, etc. Jo crec que els catalans creuen en això, I en bona part potser no van més enllà en determinades manifestacions perquè estan una mica a l'expectativa, diguéssim, no? Perquè encara creuen, o sigui, encara creuen, que justament comencen a creure en aquesta, el que ara en diríem, i perdoneu que pot semblar una mica també fora de lloc o fora de temps, el que ara en dirien l'Espanya plural. És a dir, jo crec que la qüestió, en bona part, que després expliqui el que passa és això, que els catalans estan contribuint a crear una nació que pensen que serà una nació plural, i que després resulta que no ho és. Però en aquest moment, jo crec que, ja dic, això estic ara fent com a reflexions d'historiador, jo no soc historiador, jo soc filòleg, però crec que les coses van una mica per aquí, no sé si... I per tant això explicaria una mica per què, efectivament, llegint Bofarull moltes vegades dius, ara dirà que... I no acaba de dir mai, no? Però fa tota la construcció, Moltes vegades fa tot el silogisme i dius, ara, i no, llavors diu que no. O diu, sí, amb l'àmbit literari, amb la nació, Clar, això també és, hi ha raons, diguem-ne, de tipus històric, econòmiques fins i tot, no? Per exemple, clar, l'Espanya d'aquesta època, els comerciants catalans venen a Espanya els productes, els teixits, els textos sobretot, i han un poder de protecció important i per tant li interessa un estat que tingui una certa força. Sí. No poden fer una aventura entre cometes perquè no tindrien en què... Per tant, això passa per exemple en un cas evidentíssim que és el general Prim. Més espanyol que el Prim, que és grande d'Espanya, marquès, comte i duc, bueno, la seva dona duquesa, ell fa un discurs a les Corts dient que estan tractant malament els catalans i que si continuen així, que els deixin, que no volen estar amb els espanyols. Per què? Perquè hi ha tota una política negativa als interessos econòmics catalans. Sí, no. Per tant, distingeixen molt clarament entre nació i pàtria. La nació és l'espanyola, en formació, evidentment, tot deriva del regnat d'Isabel II, els liberals, els carlins, etc. Hi ha aquesta lluita molt clara i per tant hi ha una aposta de la burgesia catalana, sobretot per la part aquesta dels liberals i d'Isabel II, bàsicament, no? Però també hi ha raons també econòmiques darrere d'això. No, també n'hi ha i són molt importants. És a dir, que a veure, una part de la voluntat dels catalans de construir la nació és construïm el que se'n diu un mercat nacional, això és innegable, és a dir, que no... El que passa és que això, aquest fet, tu el pots dir i tirar-lo a la cara a un adversari com si fos un insult o simplement el pots explicar perquè era així, és a dir, les nacions modernes s'han construït a partir del que se'n diuen economies de mercat nacional i els catalans, evidentment que juguen amb això i la seva aposta per la nació espanyola té molt a veure amb això. El que passa aquí hi ha dos problemes. Un, que això no s'acaba de fer. És a dir, no hi ha una resposta. És parcial, hi ha moments, perquè tot el segle XIX aquest és un tema que contínuament va i ve, diguéssim, no? Però el disseny, per dir d'alguna manera, de legal i administratiu d'aquesta Espanya que volen els catalans, no s'acaba de fer. I els catalans contínuament se senten, amb totes les polèmiques sobre el prohibicionisme, el proteccionisme, això, se senten no tractats com a nacionals d'aquesta nació que ells volen contribuir a fer
i el paper dels quals és, en bona part, la indústria, no? És a dir, que efectivament, diguem, a final del segle XIX, quan neix el nacionalisme, una de les causes del nacionalisme és el fracàs, diguéssim, de la preponderància industrial, en bona part, perquè podran dir és preponderant, no? Però és el fracàs de l'Estat adequat al mercat que volien els catalans. Això es pot dir negativament o positivament, però és així, efectivament, però això no treu ni... És a dir, forma part de tot el que són les estructures nacionals. I després hi ha una altra cosa que és molt important, jo crec que en relació amb això, bueno, ja dic, no estem parlant ni de llengua ni de literatura, però que és el següent, que aquest cert rebuig, això no ho he dit jo, són coses que han dit molta gent, aquest rebuig que troben els catalans, els industrials catalans, a construir aquest mercat nacional per a la indústria catalana i pel comerç català, en bona part té a veure amb una incomprensió de les elites espanyoles davant del que és la revolució industrial. És a dir, que això el Francesc Cabana té un llibre que ho explica molt bé, és a dir, que les oligarquies espanyoles durant bona part del segle XIX la indústria, a veure, també hi ha catalans que ho veuen així, no la veuen com una cosa bona, la veuen com una cosa perillosa, no? Incerta, no? És una cosa que trenca l'harmonia dels terratinents, que a més a més introdueix factors. Tinguem en compte que el segle XIX també és el segle de les revoltes socials, és clar. A veure, no? Industrialització vol dir fabricar polvorins, I tot això, per tant, hi ha una incomprensió, de les oligarquies espanyoles davant el que és la nació moderna, la nació industrial moderna, i Catalunya continua, Disculpat, Quim. Molt bé. Catalunya continua. És a dir, en el moment que tots volen crear la nació espanyola, continua evolucionant cap a un model econòmico-cultural que és diferent. O sigui, encara que realment tots volien convergir, les dinàmiques de Catalunya amb les dinàmiques de la resta de l'Estat no és que fossin diferents abans del nacionalisme, és que quan ja existeix el nacionalisme i tots continuen divergint, per tant l'entesa cada vegada és més difícil, i crec que això és el que fa esclatar després, doncs, el catalanisme de masses, diguéssim, a finals del segle XIX, i jo crec que és el que explica bona part dels conflictes que avui vivim. No estic fent presentisme, però aquesta qüestió és un problema, diríem, fundacional de la nació espanyola, i que no s'ha resolt. Simplement això. És que la història de la nació espanyola és l'història d'un fracàs continu i que es resol sempre en guerres. És l'única solució que tenen, són les guerres. Els cops d'estat i la guerra, res més. No troben mai una solució progressista, i aquí som. Molt bé, doncs moltes gràcies per l'assistència i fins a la pròxima. Gràcies.